Hola, bon dia, senyores i senyors, què tal? Benvinguts a Grup Televisió. Comencem el magazín prop de tu, ja sabem, magazín de referència de la província de València. Anem a parlar de l'incendi, evidentment, la notícia que ha aparegut en tots els mitjans de comunicació, no només a nivell espanyol, sinó també de forma internacional. És una cosa evident que hem pogut llegir notícies al New York Times, al Washington Post, al The Guardian, també a Anglaterra. Precisament l'incendi de l'edifici de Campanar i la tragèdia que ha suposat, no? Evidentment, les morts i els ferits per aquest terrible succés ens ha colpejat com a societat i posa en valor també la futilitat de la nostra vida, de com components com l'atzar determinen el nostre devenir i la nostra existència. El pàdel és un esport que està molt de moda, eh? Cada vegada hi ha més espais per a poder practicar-lo. Curiosament, va néixer en Mèxic, en 1962, ja ha plogut una miqueta, veritat. 1962, i es va crear un empresari mexicà anomenat Enrique Corcuera, considerat el creador del pàdel. I com el va crear? En sa casa. El que va fer és agafar una pista, la va dividir entre 20, no? 20 per 10 metres i va posar un tabic així i un altre tabic així per a que la pilota no botara al vell. Un tema curiós, no? Ens encanta saber l'origen de les coses. Però anem a un espai una miqueta lluny, eh? Una miqueta lluny. Si anem a Bali. Sí, senyors, a Bali, el lloc somiat per moltes persones per a passar un parell de setmanes, eh? En plan turístic. Està molt bé, però no, el que està allí, no, el que anem a entrevistar no és precisament una persona que està fent turisme, sinó és un entrenador de pàdel i anem a veure com van les coses per allí, sobretot si hi ha jocs culturals, no, entre la gent que practica pàdel allí i la gent que practica pàdel ací. No? Anem allà i és Jesús Olmo, què tal? Com estàs? Muy buenas, Rafa. Pues muy bien, la verdad. Aquí ya de noche, pero todo bien. Porque ahí son las 12, ¿no? De la noche, aproximadamente. Aquí las 12, ya casi, sí. Muy bien, muy bien. Aquí de día y de noche, curiosidades, ¿eh? Pero bueno, vamos allá. El tema del pádel, evidentemente, cada vez, hemos comentado antes que está cada vez más extendido, ¿no? No sé cómo llega el pádel a Bali y cómo llegas tú, a Bali para entrenar, para ser entrenador, evidentemente. Mira, pues yo llego porque estaba trabajando en el World Padel Tour con Nox, con la marca Nox. Sí. Y de ahí recibí una propuesta, para irme a Bali, a Indonesia, con un club aquí sponsorizado por Nox. Y pues aquí que me vine a aprender inglés y a disfrutar. Ajá. Está muy bien, ¿no? Sobre todo porque te permite también salir de la zona de confort, ¿no? Que es algo que recomiendan también los expertos de crecimiento personal, ¿no? Salir del espacio en el que estás habituado a moverte, ¿no? Y cruzar, ¿no? Cruzar un gran espacio para poder llegar a Bali. Sí. Totalmente, totalmente, totalmente. Muy bien. Oye, cuéntanos, tú como entrenador de pádel, ¿cuáles son los beneficios más importantes que puedas destacar? Pues los beneficios más importantes, como cualquier actividad física, ya el hecho de hacer deporte ya es súper, súper beneficioso. Uh-huh. Y el pádel tiene un componente social, un componente social importante, uh-huh, que a lo mejor falta un poquito en el tenis, el pádel al ser de cuatro, pista más pequeña. Sí. Hay como más comunidad. De hecho, mucha gente juega al pádel ya incluso por la cerveza de después, por estar con los amigos. Y es un deporte muy, muy accesible. Es un deporte súper accesible para todo el mundo, que te permite jugar padres, hijos, familias, parejas. La verdad que lo tiene todo. Ajá. Tenemos algunas imágenes, Jesús, como entrenador, que podemos ir comentando, si te parece. Son preciosas, ¿eh? Porque utilizas ahí la cámara lenta, después cámara normal, rápida, ¿no? Está muy bien. Sí, un aquí crack, dando unos golpes. Son dejadas, ¿no? Es un poco dejada también, ¿no? También existe la dejada en tenis. Sí, hay de todo, sí. Aquí en el pádel, sí, va mucho de cortar la pelota, porque al final, cuando la pelota va cortada y toca la pared, es más difícil de devolver. Uh-huh. Y la dejada es un recurso que se emplea mucho. Al final es 20 por 10 y hay que aprovechar la pista como sea. Uh-huh.
Qué bien, qué maravilla. Cuéntanos aspectos culturales, sociales, diferentes que existen, ¿no? Cuando, claro, tú llegas con una serie de conocimientos, de creencias, de valores, llegas a otro espacio totalmente distinto, ¿no? ¿Cómo es tu adaptación? Pues es al final es totalmente fuera de lo que es la zona de confort, es otro idioma. Yo aquí le doy clase más a, no tanto a gente local, sino a gente extranjera que está aquí viviendo, pero también, por ejemplo, le doy clase al equipo nacional de Indonesia y a diversos chicos de por aquí. Y nada, ostras, sobre todo aquí se vive mucho el respeto. La gente es siempre con una sonrisa, muy poco ego, muy humildes. La verdad que genial en ese aspecto. La ¿Te ha sorprendido gente entonces? local es una maravilla. Muchísimo, Qué muchísimo, bien que te muchísimo. haya sorprendido, ¿no? Gratamente en este caso, ¿verdad, Jesús? Sí. Muy bien. ¿Cuál es tu día a día, el día a día de un entrenador de pádel? Quiero decir, aquí nos imaginamos que estás en un espacio y de repente pues hay unas horas como concertadas, ¿no? Que llegas allí y entrenas unas horas por la mañana y otras por la tarde. Eso es. Bueno, yo mi día a día lo empiezo muy pronto. Mañana no podré madrugar tanto porque es tarde, pero yo suelo empezar mi día entre las 4:30 de la mañana y las 6. Me pongo el despertador a las 6 menos cuarto. Y nada, me levanto, contesto mensajes, trabajo en proyectos y tal. Y luego a las 6 voy al gimnasio, hago un poquito de ejercicio, porque al final dentro de la vida del entrenador de pádel haces muchas horas y requieres de estar saludable. Y nada, después del gimnasio desayuno, planifico un poquito las clases, acabo de cuadrar cositas y ya voy a trabajar. Depende del día, trabajo 4 horas por la tarde, por la mañana y luego 3 por la tarde. También tengo un parón para comer, que ahí en mi club donde estoy ahora, aquí en Bally Padel Academy, ahí como se ve en la camiseta BPA, a ver, por aquí estará. La vemos, la vemos. Y nada, hay un espacio súper chulo, con piscina, zona para estar. Y normalmente como, hago un poquito de cosas con el ordenador. Vuelvo a las clases y nada, cenita, a la Imagino que te cama levantas muy y pronto, también te acuestas, ¿no? Porque allí, por ejemplo, el tema de la luz lo exacto. tiene mucho en cuenta, ¿no? La gente a primera luz ya se despierta y empieza a trabajar, ¿no? Eso es, eso es. Sí. Es Yo me diferente, voy ¿no? a dormir sobre Socialmente, ese aspecto. Sí. La Os verdad que es, acostáis, os me gusta acostáis más esta. antes y os levantáis antes también. Sí, me gusta más esta rutina. No todo el mundo, se levanta a las 5 de la mañana, pero yo prefiero esta rutina porque me hace ser más productivo. Yo soy más productivo por la mañana que ya por altas horas de la noche. Miro reels y poco más. Oye, y Jesús, cuéntanos, ¿has dicho que entrenas al equipo de Indonesia? Sí. Aquí, bueno, sí, el equipo nacional de Indonesia son varios chicos extenistas, porque antes no había pádel. Llevan jugando a pádel no mucho tiempo, pero mucho potencial. Sí. O sea que el nivel, digamos que está creciendo allí en Indonesia. Está creciendo, sí, hay mucho potencial, hay buen nivel. Y nada, los fines de semana vamos a hacer tres entrenos a la semana, buena planificación, y luego los acompañaré a las competiciones que hay aquí por Asia, que es el Asia Pacific Padel Tour. Como coach, esa es un poco la meta, junto a compañeros de equipo y todos los entrenadores de Bali que estamos por aquí. Sería ideal que ayudáramos al equipo nacional a crecer, que al final son las estrellas de aquí. Claro, sí. Cuéntanos tu interactuación con la gente de allí, ¿cómo es? Quiero decir, tú llegas, evidentemente, como hemos comentado antes, a un espacio desconocido y poco a poco esos lazos pueden llegar a ser de amistad. Y tanto, sí, yo con el chico con el que hablé para venir aquí, que es Eric, que es un chico de Granollers,
Siempre desde el primer momento, él y su pareja Cristina nos dieron un apoyo muy, muy grande. Yo viajé con Aleix, que es el otro chico con el que trabajo, y su pareja Cristina, y desde el primer momento muy, muy apoyados, muy queridos, y nos lo pusieron todo, todo muy fácil. Luego ya fue jugar al pádel, disfrutar y nada. Así fue todo, muy Nos fácil. encanta que en este caso el pádel sea una fuente de comunicación, ¿no? Independientemente de dónde provengas. Cuéntanos, ¿cómo está el tema de la familia? Porque ahora tú dejas a tu familia, ¿no? Tú eres un chaval, un joven, eres joven, una persona muy joven. ¿Cómo vives el hecho de estar tan lejos de casa? ¿Tienes una especie de morriña en algún momento? ¿O realmente facilita mucho el hecho de poder coger una cam y interactuar con la familia? Sí, bueno, a mí me facilita mucho en cualquier momento enviar un mensaje a mi familia, decirle que todo está bien. Sí que justo cuando vine aquí hubieron unos momentos un poco complicados a nivel familiar, pero bueno, mucho mucho apoyo por parte de la familia, sentirte muy querido y nada. Tampoco he sido yo nunca excesivamente apegado a los lazos familiares, con lo cual, bueno, quiero mucho a mi familia, voy contestando, me van persiguiendo y al día a día muy bien. Fantástico, Jesús. Por último, tú has sido un tío valiente, has salido de, como comentábamos, de la zona de confort. ¿Qué mensaje les mandarías a aquellos chavales, ¿no? que tal vez tienen la idea de precisamente un objetivo de salir de su zona, salir de Valencia, cruzar el charco? No se atreven, tienen miedos, evidentemente todos tenemos miedos a veces Pues nada, para. primero entender que el miedo es normal, que todo el miedo que puedan tener de la zona de confort que es normal, que se van a poner mil excusas para no hacerlo, pero que yo a todo el que quiera le animo a ello, porque al final, para bien o para mal, vas a crecer, va a ser una experiencia que te va a hacer madurar, te va a hacer avanzar, entonces que vayan a por ello y que no se lo piensen, que actúen, que pasen a la acción y a más tiempo pasen, más excusas se van a poner a sí mismos para no hacerlo, así que se atrevan. Que se atrevan, que se atrevan. Por cierto, ¿cuándo vas a regresar? ¿Tienes fecha concertada ya para volver o te vas a quedar mucho tiempo allí, en Bali? Sí, yo tengo la idea de quedarme bastante tiempo. Volveré en algún momento básicamente por la familia y por la comida, que es lo único que echo de menos de allí. Te vemos unos Pero cocos sí, detrás, ¿eh? Jesús. aquí detrás están los cocos. Te vemos unas cocos Sí. detrás. Imagino que estás hasta aquí del coco, ¿no? Sí. Es nutritivo, es chulo el coco. Está bien. Pero sí, no, aquí a corto plazo este año, yo le he dicho a mis padres que se vengan ellos antes que ir yo. Yo España ya la conozco, que se vengan ellos a ver Bali, a ver Claro. dónde vivo, que se vengan con la gente con la que estoy antes que ir yo para allá, para España. Muy Pero en bien. algún momento sí que volveré. Fantástico. Jesús, muchísimas gracias. Entrenador de pádel, Jesús, un auténtico placer conocer tu mundo, precisamente en un Muchas espacio tan gracias. lejano aquí a Valencia, que es Bali, ¿no? Es una maravilla. Y bueno, que te deseamos lo mejor. Muchísimas gracias. Igualmente, gracias por invitarme y que vaya muy bien. Muchas gracias, Jesús. Hasta pronto. Adiós. El Consorci Ribera Vallina presenta la campanya del FEM al Camp, que té com a missió distribuir de forma gratuïta centenars de tones de compost i convèncer, això sí, als agricultors dels avantatges d'esta matèria orgànica. El Consorci Ribera Valldigna ha impulsat la campanya del FEM al camp per a distribuir de manera gratuïta centenars de tones de compost i convèncer els agricultors dels avantatges d'esta matèria orgànica. Estem fent un programa, una campanya, que crec que, bueno, ho fica així, del FEM al camp,
per a que qualsevol llaurador puga vindre així a la Fira de Roba de Suar i s'emportarà la informació per a poder passar per la planta nostra de tractament de residus i poder emportar-se per al seu camp una bona quantitat de compost i a més de lo que seria pas llauradors portar-se'ls al camp, també podem tindre, i està ficat crec que envasat en bolsetes, per a qualsevol persona domèsticament que vulgui emportar-se per les plantes a sa casa, i crec que és una bona iniciativa perquè tenim que veure i conèixer que el fem al final té una bona valorització, una utilitat, i crec que el compost que ve de la orgànica i la poda pues després té un segon ús i una segona vida que ens pot vindre molt bé a tots. Ángel Rodríguez, gerent del Consorci, explica que a Guadassuar disposen d'unes instal·lacions modèliques per al tractament i la revalorització del FEM que generen els 51 municipis de la seva demarcació, una planta versàtil que ja ha reduït del 80 al 40% el material de rebuig que es destina a l'abocador, quan ja no se li pot donar una segona vida. I el que fem és transformar els residus en recursos. Una gran part del FEM que se fa a casa és matèria orgànica, són bioresidus. Aproximadament el 40-45% si incluïm les restes de poda dels jardins. I la manera més senzilla de transformar en una cosa que sigui útil és imitar els processos naturals. Això que es fa en un hort, en el terra, el que es feia abans, no? Que ja en sabes el FEM, al terra de l'hort i això es transformava en adob, pues fer-ho per una manera industrial. En un context on el cost del simput agrari s'ha duplicat i els agricultors han de fer front cada vegada a més exigències en matèria de sostenibilitat, l'ús de compost s'alça com una opció més que viable, respectant el medi ambient, curant les propietats del sòl i millorant la rendibilitat dels productors. Que li aporta al terra d'un hort o d'una plantació és la estructura orgànica que ha perdut durant 60 anys d'adobs minerals. No? L'adob mineral està molt bé perquè dona el mineral que necessita el conreu, però es perd l'estructura del terra, que és la que manté la humitat, la que manté l'equilibri i la que manté una salut en la plantació. Portem ja 4 anys fent provant en parcel·les reials de la Ribera el producte que fem a la planta i tenim uns molt bons resultats tant en cítrics, en caqui i en conreus hortícoles. Fent les coses bé de residus, millorem i sanem la terra dels nostres voltants. L'alta producció de residus orgànics i l'obligatorietat de tractar-los a fi d'evitar el seu depòsit en abocadors ha generat un major interès en els processos de compostatge, un interès que també es deu a factors com una major demanda de substrats diversos i variats, la rendibilitat i competitivitat del compost i la necessitat de protegir uns determinats recursos com l'aigua i el sòl. Dels aliments que fa la terra, mengem. I d'allò que mengem, n'hi ha peladures, i això va al FEM. I del FEM, allò ho tornem a transformar en un adob que tornem a la terra per donar-li salut i vida. I d'ahí ixen els aliments que mengem i fem una economia circular entrellat. Si donem al terra, al sol, una estructura en matèria orgànica que li aporte la capacitat de retindre la humitat i els nutrients, necessitarem molt menys insumos agrícoles que el que estem emprant ara. Les agents d'educació ambiental del Consorci han estat presents a la Fira Agrícola de Guadassuar per a informar sobre aquesta iniciativa. El que estem fent és informar, com tu has dit, el procediment que poden seguir i el que mostrem és el telèfon al que poden cridar, després els envien un formulari que han d'emplenar i ja poden replegar el material bioestabilitzat, que és com si fos el compost, com tu has dit, però que s'extrau del contenedor gris, on tirem la resta. Val? Les característiques són molt similars, així també les mostrem, mostrem la composició, per exemple, com podeu veure, contenen com menys d'un 0,5% de pedres, de vidre i de plàstic, i a més que són de tamany molt, molt menut. I pues, això és el que estem contant un poc als agricultors que venen. També donem una mostreta del material perquè puguem provar-lo en casa.
Pel que fa a la resposta dels agricultors, en general coincideixen a assenyalar la iniciativa com a positiva, ja que ajuda a reduir les despeses de producció i beneficia la gestió dels residus. Antes se gastava un montón, lo que pasa que la gent al no traure ja del producte, què passa? Que a cada vegada pues, se tirava menys compost o fem el que siga. Ha sigut una bona iniciativa el que és donar-lo, perquè la gent, com no se trau, pues, no tira, no gasta. Al donar-lo, pues, claro, la gent s'ha animat un poc més a estar gastant-lo. La veritat és que és un material que, per lo que és l'arbre, està funcionant. Porque todos los fertilizantes estaban muy caros y hay que contribuir para que el agricultor le sea más rentable producir a precios más rentables. Por lo tanto, es una buena iniciativa y la apoyaría 100% y más de cara al tema que tenemos de los márgenes tan alambicados que tenemos los agricultores. Por lo tanto, lo apoyo 100%. Y también eliminas parte de los residuos y transportes y demás, que también es importante. La producció sostenible suposa fer més i millor amb menys. D'esta manera, el compost s'ha convertit en una solució adequada al concepte d'economia circular i un suport als objectius de desenvolupament sostenible. Este cada setmana va tindre lloc la Fira per Antonomàcia de l'Agricultura, en este cas la Fira Agro Guadassuar, epicentre dels professionals de l'agricultura, com hem dit, i també on els visitants van poder observar quines són les últimes innovacions del sector. Sou patrocinadors de la Fira Agrícola de Guadassuar, de Agro Guadassuar. Què vos ha motivat a fer este patrocini? Bueno, a banda de que tenim alguna relació amb el senyor alcalde i també el president i el vicepresident de Agro Guadassuar, bueno, som una indústria agroalimentària que ens trobem ací a aquest terreny d'Alzira, però estem en el terme d'Alzira, però ací, fins ací arriba, som veïns. Aleshores, contribuïm a que tota la ceba que comprem o fem cultivar als agricultors és nacional, de València, Múrcia, Sevilla, Albacete, tot el terreny nacional. I, per exemple, l'any passat processarem 100 milions de quilos de cebes i enguany hem plantat 450 hectàrees per a processar fins a 120 o 125 milions de cebes per a fer pues, ceba caramelitzada, ceba fregida, en puré, etc. per a tot tipus d'aplicacions en la indústria alimentària i fins a casa. Ens trobem ara en un context de moltes mobilitzacions agrícoles perquè se denuncia molt la importació de producte de tercers països en detriment de les produccions nacionals, però vosaltres feu tot el contrari i vosaltres treballeu tot en producte autòcton i d'ací de València. Correcte. Nosaltres treballem amb tots els severos, que diguem, d'ací som de l'associació també i treballem producte nacional. Sempre que puguem pues, tenim que incentivar i promoure pues, poder traure tots els recursos que tenim. Tens la caseta plena de caixes de cebes. Sí. Què anem a fer amb elles? Bueno, ja estan tots per ací. És ací on se dona la ceba? Sí. Bueno, anem a donar cebes de un quilo, que són del calibre 1, que diguem, que és una pesa, un quilo. Per exemple, aquesta. I bueno, pues la gent, sí, pot agafar-la. La gent, pues ve a per la seva ceba. Ve tots els anys a la fira? Collons, si vis que sí, que no tinc que vindre. Si això és la fireta. M'han donat una ceba d'aquí, el que això sí que és sorpresa, sorpresa i nou.
gener i febrer concentra les festes més grans de Guadassuar. Fa poc tinguérem la Fira de Sant Vicent, ara tenim la Fira Agrícola, que no sols se centra en l'agricultura, indústria i comerç, també és una oportunitat per a que Guadassuar se doni a conèixer. Què feu així les festeres? Pues así estem presentant les dues festes de Guadassuar, que és la Fira, que és el patró de Guadassuar, Sant Vicent, i també representem les danses que es fan en estiu i les festes de Sant Roc, que les preparen junt a les festeres de l'Assumpció, que es posen una disfressa cada dia de la setmana. Teniu així un stand sols per a vosaltres. Què aneu a donar? Què esteu repartint? Pues així estem donant mistela, que és típic de Guadassuar, dolces típics de Guadassuar i coquetes de cacau, també típiques d'este poble. Molt bé, Marta. La fira dura 3 dies i el dissabte de matí és quan Guadassuar es dona a lluir perquè venen les danses, la muixeranga. Sí, dissabte de matí, demà, tindrem balls típics de Guadassuar, la muixeranga, que és una associació també formada així en Guadassuar. Què suposa per a vosaltres les festeres este any i com a ciutadana de Guadassuar tindre una fira aixina? Pues per a mi molt d'orgull perquè ja feia temps que no era tan important això, no es donava tant a veure, però molt d'orgull poder tornar a tindre-ho. Ja en 2023, febrer, a la Fira Agrícola Industrial i Comercial de Guadassuar, a Guadassuar. Ens agradaria començar d'una altra manera, però no pot ser, pues, per les circumstàncies, celebrar una inauguració com cal, amb música, amb alegria, en aquests moments tristos, en aquests moments en els quals tenim a famílies que estan passant tots els moments molt dolents. Volem unir-nos des de l'Ajuntament de Guadassuar i mostrar el nostre condol a totes les famílies afectades pel desastrós incendi que s'ha produït en el barri de Campanar, en València capital. Entenguem que estan passant un moment molt difícil, però a nosaltres només ens queda que acompanyar-los des d'ací, des d'aquesta concentració, des d'aquest Fira Agrícola de Guadassuar, i demanar als expositors que puguin estar al voltant del seu estat, perquè hem estat 3 minuts en silenci, en record i en memòria de totes les víctimes d'aquest tràgic incident o accident que han patit ahir per la desgrada. Per tant, ens agradaria aquests 3 minuts de silenci. Moltes gràcies. Nosaltres, donar la benvinguda a la Corporació de Guadassuar, al representant d'ABA, a qualsevol regidor, alcalde de les altres poblacions. I ara procedirem a passar i a saludar en comitiva a tots els estats de la fira. Moltes gràcies a tots. Adéu.
és que no ens esperàvem que comença la Xina, crec que ho vam afrontar com sempre amb molta il·lusió, crec que podem estar molt contents i molt orgullosos dels organitzadors que tenim, de Grup Guadassuar, a la qual jo pertany molts anys també, i crec que està a la vista l'esforç que s'ha fet, crec que els expositors ens han respost i crec que en una situació, en una conjuntura econòmica en la que ens trobem, en un sector agrari tan dolentament afectat per les circumstàncies que tots sabem, crec que no és moment de recordar, però sí que és moment de reivindicar que estem defensant el camp, que estem al costat d'ells, que volem en aquest cas, en esta demostració d'estar en una fira agrícola al carrer i voler dir-los que estem sempre, sempre al seu costat. Tenim així en guany una fira, crec que de lo millor que hem tingut en molts anys, un patrocinador excepcional com Euro Cebollas. Podem dir que les expectatives millors que teníem s'han complit, únicament ens ha faltat que ens hauria agradat tindre així la representació institucional, que com ja tots sabem per el tema tan dolent que ens ha ocorregut al barri de Campanar, a la nostra capital, a València, no han pogut estar. Torne a recalcar i a dir des d'ací que acompanyen el sentiment de totes les familiars i víctimes i que ho sentim molt, però nosaltres també estem al costat, en aquest cas, d'aquests professionals que han fet un gran esforç per vindre a Guadassuar, per portar i demostrar tota la seva maquinària, i crec que també es mereixen el nostre respecte i el nostre recolzament. Els juniors de Santa Caterina del Cirà han guanyat el premi Fent Família. El vídeo, un vídeo per implicar les famílies en la preparació dels actes litúrgics, ha estat el més valorat per la Secretaria Diocesana. I tenim així dos de les seues protagonistes. Tenim a Imma València, què tal? Hola, benvinguda. Bon dia. Secretària i educadora del Centre Juniors del Cirà. I Sara Gadea, educadora del Centre Juniors del Cirà. Benvingudes. Gràcies. No, està molt bé, no? El Cirà s'ha endut aquest premi de Fent Família. Imagina que vau preparar una producció potent, no? Per a causar impressió, no? En el jurat. Sí, això volíem. Volíem anar pel primer premi i això vam fer. Vam fer el vídeo en l'Eucaristia l'últim dia de Nadal. Sí, volíem aprofitar que teníem el Festival de Nadal, sí, que és del centre, però aquest dia de gravar també el vídeo que presentaríem al concurs. Quin és, Imma, l'objectiu de fer un vídeo així? Perquè volíem mostrar també, des de Juniors també volíem mostrar quin és el paper que té la família en el centre i en Juniors. I això vam fer, també vam entrevistar a pares que formen part de la comissió de pares de la Junta de Pares de Juniors i això volíem. Volíem mostrar quin és el seu paper, com s'involucren, com fem nosaltres perquè s'involucren amb els xiquets també en la seva educació. Molt bé, anem a veure el vídeo també i els espectadors també que puguen saber com va anar. Endavant. Para mí, pues venir a Juniors y vivir la Eucaristía es un momento íntimo con Dios, sobre todo estando con amigos y con familiares. El vínculo es más grande y además puedes convivir y pasar buenos momentos con ellos. Desde el equipo de monitores y educadores de nuestro centro, Juniors Santa Catalina, hemos sido muy conscientes siempre de la importancia que las familias tienen en el desarrollo correcto del centro. Por esto, siempre que podemos, intentamos fomentar e incentivar a las familias a que vengan junto con sus hijos a las Eucaristías. Recientemente hemos estado realizando ciertas actividades en las que invitamos a los padres a venir para que vivan lo que es una actividad de juniors con sus hijos. A estas actividades las hemos llamado Sábados en Familia y precisamente son importantes porque les hacen ver a los padres que los juniors no son solo para los jóvenes, sino que son un movimiento pensado para toda la familia. La parroquia es una familia, entonces la actividad juniors, movimiento juniors, trabajo de juniors, también es una cosa de familia. De hecho, tenemos una comisión de padres que está abierta a todos los padres que quieren participar para colaborar con la formación de nuestros hijos y los monitores que se encargan de ello. Culmen de esto, en la Eucaristía, como don Enrique dice muchas veces, nuestro párroco, juniors no es una cosa de niños, sino también es una cosa de familia. Yo no quiero niños juniors, quiero familia.
el Junior, más que una actividad lúdica, es un apoyo para poder educar a nuestros hijos desde el punto de vista cristiano. Nosotros como familia intentamos dar lo mejor de nosotros mismos y compartir con ellos a Jesucristo, pero siempre contamos con el apoyo de Junior, que es una base fundamental para poder ayudarnos a hacerlo de una manera más dinámica, más a su ambiente, a su estilo. Está claro que si como familia compartim la taula des de que salsem, la taula des de Juni, la taula del dinar, fem la vida junts, pues que més que també compartir la fe junts, no? I això és el que com a família pretenim de les eucaristies i de la vida parroquial. Què aporta el Júnior? Pues el Júnior aporta un estil de viure la fe obert, contemporani, dinàmic, i pensem que això en l'Eucaristia Júniors també es nota. Es nota aquest estil d'alegria, de convivència, de joventut, no? I per això pensem que l'estil de vida Júniors i l'estil de celebració Júniors té molt que oferir a les nostres filles i a la nostra família. Per a nosaltres, com a família, és superimportant poder oferir a les nostres filles una formació cristiana. És important que tinguin un espai on poder viure amb gent de la seva edat, no? Els valors cristians, i l'equip de Juniors ens facilita molt aquesta tasca. Que vosaltres com a monitors impulseu que els nostres fills assistisquen a l'Eucaristia i nosaltres poder acompanyar-los com a família en aquest moment, pues és una gran facilitat i ens permet, pues, això, acompanyar-los d'una manera especial, que si no estiguéssiu vosaltres en la parròquia, pues, seria més complicat, no? Bueno, como habéis oído, al final nosotros invitamos a participar a las familias de diversas maneras. Los invitamos a través de actividades como los sábados en familia y también hacemos mucha promoción en redes sociales, en WhatsApp, en Instagram, para que también puedan participar de todas las maneras posibles las familias y que se sientan cómodas, porque al final Juniors es una familia que no son solo los niños, sino son padres, abuelos, hijos y en definitiva toda la comunidad parroquial. I acabem de veure el vídeo premiat en este concurs Fem Família, ja saben, el vídeo de Santa Catalina d'Alzira. Tenim així, com hem dit al principi d'esta entrevista, a dos de les protagonistes. Per cert, Sara, hem vist ahir moltíssima gent jove, no? Sí. És un plaer, no?, veure tanta gent, no?, estar ahir junt. Imagina que la implicació de tots els juniors d'Alzira és molt potent. Sí, la veritat que tenim molta sort en poder tindre el vídeo participant a tots els grups del centre, des dels més xicotets que tenen uns 8 anys fins als majors de confirmació. A més, demanarem també la participació d'alguns pares que heu vist que formen part de la Junta de Pares del centre, i també apareix el vídeo educadors, xiquets i el nostre cap de centre, que és Juanjo. Ahà, molt bé, no? Imagina que també el fet, no?, de... que realment és una alegria, no? Perquè clar, no el fet de guanyar, no? El fet de poder reunir la congregació, de que la gent participi activament. Sí, sí, ens agrada molt que participi, i cada vegada que l'Eucaristia està plena, pues, ens agrada molt veure també com la gent participa, i així es veu en el vídeo. Així que... Vosaltres heu sigut des de menudetes, no?, a Manatas Juniors, sí. I ara ja sou secretària, educadora, educadora també, evidentment, els dos. No? Com canvia, no?, el fet de rebre l'educació a ser vosaltres també els que després esteu ahí precisament pendents de xiquetes i de xiquetes juniors? Pues, al final és un procés, perquè tu de menuda veus ahí els teus educadors tots els caps de setmana i vols ser com ells, sí. Perquè pues, és a lo que vols aspirar, i arriba un moment en què canvien les tornes, eres tu la persona encarregada de dur el grup, has començat a formar-t'hi i a poc pues, vas agarrant més implicació en el centre, i la veritat és que per a nosaltres que duem des de acabarem la comunió i entrarem en el centre, ha sigut una experiència molt bona i que ens endurem tota la vida. Sí, per ambes parts, perquè quan eres xicotet també jugues i t'ho passes genial als campaments, a les convivències, sí. I després vols també donar als xiquets el que tu has rebut de xocoteta,
I te fas, i bueno, això va ser la meva motivació i la motivació de molts per a continuar com a monitors. Ah. I actualment és que ens agrada molt anar a juniors, sí. I estar en els xiquets, sí. I passar temps allí. I sempre que parlen en juniors sempre comenten les eixides, no? El fet d'eixir del teu poble, la teva localitat, no? Fer, sí, una acampada i posar en comú valors, no? Importants dels juniors, no? Un espai, no? Un espai de confluència, de veritat. Sí, diguem que el campament són els millors dies de l'any perquè ens aïllem de tot, només estem allí jugant, aprenent i compartint a més de més. Sí, són 11 dies en els que no tens que preocupar-te de res més d'estar allí disfrutant en els xiquets, en la resta de l'equip de monitors i educadors, i és com que és una experiència que si no vas allí no vas a viure-la, perquè en un altre lloc no la vas a trobar igual. Clar. Com és l'ambient, el clima? Vull dir, evidentment, cada localitat té els seus centres juniors, estem parlant, per exemple, a Sueca, no? Que hi ha ben tres centres. Sí, no? Ara mateix n'hi ha tres. És una localitat que té molta vivència juniors. No? Com són, per exemple, la confluència i la vivència quan, per exemple, quedeu, no? En un espai, per exemple, quan estareu en la Pobla, no? Estareu allí, precisament, la confluència de tots els centres juniors. Com és la relació que teniu entre unes localitats i altres? Pues jo crec que realment és una relació molt bona, perquè al final quan parles en educadors d'altres centres, d'altres vicaries o zones, te conten coses que tu no saps, serveix per aprendre, per a conèixer nous jocs per als xiquets, per a que te conten com funcionen els altres centres, i la veritat és que és super enriquidor, i al final són coses que t'endús per a ficar en pràctica en el teu centre i que sempre venen superbé. I també com a monitors també veus que no estàs a soles, que a voltes pareix que estiguen com en Alcira. I en la bombolla, no? Exacte. Sí. I després ixes i veus a tanta gent en altres pobles que també fan juniors, i és també una motivació perquè veus que n'hi ha moltíssima gent també sentint el mateix que tu i fent el mateix que tu. Fa poc tinguérem el 40 aniversari de juniors, sí, CMD, i veure l'estadi del Llevant que anàrem tan ple de gent, tots per lo mateix allí, va ser una experiència que jo crec que ens durem per a tota la vida. De fet, així al grup televisió estarem pendents també, van convidar a Luis Albors, un referent dels juniors de la província de València, tinguem el plaer d'entrevistar-lo, i em va comentar això, que eren 10.000 persones, no? Sí. Al voltant de 10.000 persones, que és un gran nombre de gent. No? Famílies i educadors es reunien unes 10.000 persones allí. Ah, i estes van canviant, com està evolucionat els centres juniors? No? Què penseu des del vostre punt de vista 2024 que s'haurien d'implementar canvis per a potenciar els centres? Jo crec que els juniors sempre tenen com aquesta imatge de que atrauen els xiquets. Sí que és de veres que, per exemple, en la pandèmia va decaure un poc, però, i ens va donar un poc de pena, però després veus quan ja va acabar la pandèmia que després van tornar i se va tornar a omplir de gent i de xiquets els centres. El nostre centre és un exemple d'això. I els cursos una altra vegada de plens, els campaments plens. Imagina que jo crec que continuant amb el que fem i amb la motivació de sempre i sempre fidels a l'Evangeli, com diu Lluís Albors, i jo crec que això perdurarà, clar. Sara, la sensació que teniu avui en dia, per exemple, estàvem comentant, no?, el tema del vídeo este que ha guanyat el premi, no? Les xarxes socials ajuden al moviment? Home, jo crec que sí. És la forma que tenim més fàcil de comunicar-nos, ja no sols en les famílies, sinó en els xiquets, perquè avui en dia tots els xiquets tenen un mòbil, tenen una xarxa social en la que estan més pendents quasi que nosaltres, i que la informació també els arriba per ahir. Jo crec que es fa més accessible i fa que, com que estiguem més motivats ara en el centre, fa poc, bueno, tenim l'Instagram que el gastem molt, però fa poc estem intentant pujar un poc de vídeos a TikTok i tal, sí. I la veritat que en els xiquets està tinguent molt bona rebuda, perquè és com que veuen que encara que són xarxes socials que les gasten per moltes tres coses, els juniors també estem ahí i per ahí també ens veuen i pugem les nostres activitats i el que anem fent. Clar, és que és arribar més a prop als xiquets perquè ells tenen xarxes socials i la manera més directa és també a través d'Instagram, de TikTok. Clar. I sí. Sí, efectivament, no? I a més, a mi, estem veient algunes imatges també, en aquest cas allà en la parròquia, mira, així hi ha moltíssima gent, així quanta gent? Sí. Éreu un nombre
potent, sí. No? És que som un centre, però dins de la zona de la Ribera som un dels centres més grans, diria jo, i la veritat que se nota i dona molt de goig veure la parròquia aixina de plena. No sé, a nosaltres ens agrada molt veure aquestes imatges. Però la gent que no sap exactament de què fa un centre juniors, per exemple, a 2024, no? Anem a imaginar tu com a secretària, Imma. Quina és la programació que normalment se sol fer, per exemple, d'ací a estiu? Què soleu fer? Quines activitats soleu realitzar amb els xiquets i xiquetes? Bé, doncs pues, de normal tots els dissabtes a les 4:30 ens reunim, fem una activitat amb ells relacionada un poc amb la fe, amb la religió, els eduquem en l'Evangeli, però d'una manera més dinàmica, amb jocs, amb experiències, i després també tenim la convivència en els xiquets, que la vam fer fa 2 setmanes, dos caps de setmana. També fem el campament d'estiu i altres eixides. Sí, ara per Pasqua tindrem, com per nosaltres és un temps molt important, doncs per a les joves d'estil de vida tindrem Pasqua Urbana. Passarem els dies del Tridu Pasqual, des del dijous fins al diumenge, dormint en la parròquia amb els joves i participant de les activitats parroquials, a banda de fer activitats també nosaltres pues, per a plenar aquests huecos en els que en la parròquia no hi ha exactament res, i per a que aixina els joves d'estil de vida, que és de quart de l'ESO a segon, primer. Tercer de l'ESO a primer de batxiller, i els monitors també, disfrutem pues, del Tridu i de la Pasqua en la parròquia, que no n'hi ha una altra millor forma. I després ja tindrem... Sí. Festival de la Cançó de la Vicaria, que ens juntarem tots. El festival quant és? També és 27 d'abril. 27 d'abril, sí. I ha passat Pasqua, no està ahí. Sí, quasi ja a final de curs, i després a fi de curs, i el campament, que és el moment gran de l'any. Sí, els dos campaments tenim per als xiquets i per als xiquets. Feu un en Pasqua i un altre en estiu, o en juliol, o com està el tema? Fem un en juliol, que és per als xiquets, fins a segon d'ESO, i ja després en agost tenim el de joves, que és és com a dir ara... Des de tercer de l'ESO fins a l'edat que vulguis. És un campament més xocotet, però enfocat als més majors. Fantàstic. Molt bé. No sé si voleu animar a gent que pugui estar veient-nos, no només d'Alzira, sinó de qualsevol centre, no? De qualsevol localitat que vulgui acostar-se a un centre júnior, no? Que voleu llançar algun missatge. Clar, evidentment, hi ha gent que va, que sí que està implicada directament en el centre, doncs perquè estan pares o mares que ja han estat vinculats, però hi ha altres que no. Clar, pues ens animem sempre a vindre a Junior Santa Catalina, que som un munt de gent, ens ho passem genial, fem un munt d'activitats i res. Sí, qualsevol dissabte, si voleu, podeu vindre a provar sense cap compromís. Nosaltres vos acollirem i que si vos agrada, pues, així estem, i si no, pues, molts cap de setmana venen xiquets a provar i els convidem, clar que sí, que proven, i si els agrada que s'apunten, i si no, pues... A partir de quina edat poden anar els menuts? Una vegada has pres la comunió ja poden vindre, que són crec que 8-9 anys. I després al campament agarrem també xiquets que hagin pres la comunió en aquest any. Molt bé, vale, fantàstic. Us queda molt clar, moltíssimes gràcies. Imma València, un plaer. I Sara Gadea. Moltes gràcies. Molta força al moviment júnior. Sí, gràcies. Ens deixem ara amb uns espais publicitaris i tornem de seguida amb la següent entrevista. Agricultors de l'Associació Valenciana d'Agricultors, ABA ASAJA, assistiren ahir dilluns a una mobilització que va tenir un enorme èxit, convocada a Madrid per les organitzacions agràries. Vaig anomenar-les, algunes representatives d'Espanya, com és ABA ASAJA, COAC i UPA, amb el lema El camp exigeix suport, respecte i reconeixement. Tenim ací a Salvador Juan, responsable de cítrics d'ABA ASAJA. Batxa, manifestació, vau fer ahir a Madrid un autèntic èxit, o sigui, milers d'agricultors, una supertractorada, no?, que van poder també veure en imatges, que ara podem veure algun dels vídeos. Bueno, com ho vau viure? Perquè, clar, les reivindicacions segueixen, són persistents, però sembla, no?, que les autoritats governants encara no vos escolten. Pues sí, la veritat és que va ser ahir un dia important
Però bueno, jo el que sí que voldria ressaltar és que portem un mes que en totes les províncies espanyoles hi ha hagut manifestacions, i hi ha hagut manifestacions unitàries de les tres organitzacions agràries, hem anat junts i en totes les províncies, concretament així en la Comunitat Valenciana, pues van tindre la setmana passada, van tindre la del Port de València, que va ser molt... havia molta gent, molta gent, on va ser molt reivindicativa, i jo vos puc dir que vaig estar allí, i a part de que no vaig entrar en xifres dels agricultors que havia molta gent que no era agricultora i que estava allí donant-nos suport. Això està molt bé. És una cosa important de les manifestacions que n'hi han hagut fins a la fecha. La gent està conscient que els llauradors, els productors, ens estan prenent el pèl un poquitiu l'administració. Administració, anem a posar el focus. Administració espanyola, administració europea. Bueno, jo sempre dic que cada un té la seva responsabilitat. Està la responsabilitat de l'administració autonòmica, que ne té, molt menys que ninguna, però ne té, la nacional, que ne té prou, i l'europea, que ne té més que ningú. Comprèn? I entonces, jo el que sí que voldria, antes de començar, que voldria insistir molt en el tema que tinguem que col·laborar tots. El que no pot ser, Europa és Europa i és un gran món. En les anteriors entrevistes és un tema que han tractat, és un club de negocis on hi ha grans lobbies que remen sobre els països diferents. Però jo voldria insistir que, clar que nosaltres som un país més xocotet, comprens? Nosaltres tinguem representants allí, i la feina d'ells és de defendre-nos. Vale que nosaltres, si ahir n'hi ha 600, nosaltres som 50, però això 50 què fan? Ja. Tendríem que anar a negociar, a buscar, buscar acuerdos. Buscar coses que no foren tan perjudicials com a nosaltres. Europa, des del punt de vista agrícola, és molt diferent, perquè tinguem mitja Europa que té molta àvia i mitja Europa, per acabar, que patix, i són problemes diferents. Anem a veure algunes imatges de la manifestació d'ahir a Madrid. A veure si podem observar milers de persones, com estàvem comentant al principi, que han recolzat aquesta manifestació, que jo crec que és una... qualsevol persona de bé sap que és important recolzar el camp, és important recolzar els agricultors, i ahí podem veure banderes autonòmiques de pràcticament de totes les regions, de la valenciana, per suposat, podem veure-la, i el recolzament també a la tractorada, el símbol del tractor, Salvador, ha sigut clau aquestes manifestacions. Ahir n'hi ha que reconèixer que la majoria de tractors eren de Madrid, que van presentar el seu suport, perquè clar, de València no anem a posar-nos els tractors allí, però també és així, a veure, fa falta també haver-hem portat. Però pots veure que valencians n'hi havia prou gent, de hecho la majoria d'estos que podeu veure en aquestes imatges que portaven gorretes, són gorretes de color verd, són valencians, molts d'ells són d'Ava, i la veritat és que estem cansats un poc del despreci que ens fan, perquè portem temps negociant en aquestes coses, però és que no li se veus bona voluntat. No? Dona la sensació de que les autoritats esperen a que se canseu. Sí, sí, no? Sí. Tinc la sensació de que bueno, ja es cansaran de manifestar-se. No? La veritat és que és una sensació des de fora, no? De desempar. No? Tenim la sensació de que esteu desemparats
És que és aquesta impressió, o sigui, les autoritats estan servides, tenen el menjar, i entonces la classe de baix és el que estem sofrint més. I probablement si això continua, pues anem a sofrir més. Jo este matí pues te vas un poquetiu a la feina i xerres amb la gent, i veus la poca activitat que n'hi ha en el camp. Jo el que no acabo d'entendre una cosa, seguint un sector tan important, el sector que Espanya sempre ha sigut una potència mundial en hortalisses, en fruits, en fruita, no? I sembla com durant dècades s'ha anat abandonat en el camp, s'ha anat abandonat els agricultors, perquè clar, fem una comparació, nosaltres podem viure sense un ordinador, jo puc viure sense un ordinador, jo puc viure sense una televisió, però no podem viure sense menjar. Com pot ser que el sector més important, que és el sector de, junt a la sanitat i l'educació, que el sector primari, que és l'alimentari, estigueu tan vapuleats contínuament durant dècades, siga qui governa? Com pot ser això? El problema del camp és que fa molts anys que no s'ha pres, no s'ha agarrat i no s'han pres les medides que es tenien que haver pres. Comprens? I entonces, pues anant menjant-nos de fora. Europa, pues tornem a dir, és un club de negociants. Nosaltres, per lo que siga, en el tema agrari no hem sabut introduir-nos. Mira, ara, per exemple, estos dies, un dels motius, que pareix que siga, però és a Xina, que les taronges hagin caigut tant, sí. Un dels motius és la guerra d'Israel en Gaza. Com n'hi ha problemes, pues, no volen anar les taronges d'Egipto, no s'atreveixen a cruzar el Mar Rojo. I entonces, què passa? Pues ho tiren a Europa. Yeah. O sea, avui el sistema de transport ha canviat molt. Jo sempre poso l'exemple, quan jo era molt xocotet, pues, no venien barcos de Sud-àfrica, perquè quan arribaven així s'havien podrit les taronges. Yeah. Un barco de Sud-àfrica pues, tarda 10 dies, 15 dies en arribar al port de Castelló o València. A ports, atenció senyors i senyors, que ja anunciarem nosaltres també que se beneficien el sector agrícola de tercers països com Egipte, com Marroc, com Sud-àfrica, se beneficien de bonificacions, que van denunciar així, bonificacions del port de València i del port de Castelló fins a un 40%. Que algú m'explique, que alguna autoritat competent del port de València i del port de Castelló explique per què se bonifica sector citrícola de tercers països fins a un 40%. És que jo no ho entenc. No sé si heu tingut resposta jo, vosaltres. Bueno, afortunadament el port de Castelló ha dit que va llevar-les, però bueno, de llevar-les serà l'any que ve, no és este any. Però ja s'estan beneficiant. És que jo no ho entenc. Jo no ho entenc com se peguen pies als peus. Jo tampoc ho entenc i el que més ràbia me dona és que el port de València i el port de Castelló, per exemple, pues, s'ha fet contribuint en els impostos que nosaltres hem pagat. Poc o molts, però n'han pagat. I no és prou que paguem aquests impostos, sinó que van contra nosaltres. I això, pues, les autoritats tindrien que és el que insistia al principi. Ells poden reduir, però l'autoritat, que en aquest cas és el govern nacional, perquè és d'això, podria dir que això és il·legal. I no es feia. O sea, no entrem a dir que la culpa és de l'empresari o això. El que marca les regles del joc és l'administració central. El ministeri, en aquest cas. Claro. I ahí és l'eterno. I aquesta pregunta l'heu fet en les reunions? O sea, aquesta pregunta ha arribat al ministeri? Pues supon de que per què se bonifica a tercers països? No? Supon que s'haurà feta i supon que pues, la contestació haurà sigut que són organismes, quan els interessa, pues, són organismes independents, que l'administració no té res que veure, però si els consellers venen de l'administració, el Consell d'Administració. Ja. És a dir, quan volen, pues, no contesten, o teixen
per pretendre, però que n'hi ha coses que estan mal. O sea, si demanem salvar un sector, i pues n'hi ha que ser conseqüent en totes les coses. I a cada un deu d'aportar el que pot fer. O sea, les administracions locals, les autonòmiques, les nacionals, per supost que l'europea és la que més, però l'europea, nosaltres tinguem representants allí, tinguem això, i encara que som minoria, però tinguem gràcies a Déu una cosa, que sabem parlar. Luego n'hi ha que emplear per convèncer que els altres no estan bé. Heu plantejat en algun moment posar el focus en les persones que no fan absolutament res per solucionar això? Si heu anat a Europa, si heu entrevistat amb els responsables i no vos han escoltat, vos han escoltat i han dit que no? No, jo si vos cal dir la veritat, sincerament no ho sé, perquè no he arribat allí, però bueno, jo des de la meva impressió a 4.000 quilòmetres o 5.000 quilòmetres de Brussel·la, me dona la impressió que no fan bé la feina. Tindrien que, perquè si no, la feina estaria en el resultat. Però és que, a més, és que n'hi ha una cosa que inclús el govern central deixa molt que desear, i sobretot el Ministeri d'Agricultura. I vaig a posar un exemple per a mi claríssim, que és el tema del quaderno digital. El quaderno digital en Europa falten 2 anys. El govern espanyol el posa ara. Ojo, perquè ja l'ha traçat una volta, perquè ja tocava l'any passat. Sí. Però anem a veure. Ell l'any passat va agarrar i ho ha traçat ara al mes de setembre. Jo me pregunto, des de l'any passat al mes de setembre, què ha fet? Perquè tu, quan vas atacar una cosa, doncs bueno, dius, ho atrasi un any, però vaig a fer un plan de formació, vaig a ajudar a esto, sí, vaig a traure les plataformes, però en això te dona la impressió de lo que lamentablement està fent el govern. Ara, estos dies, ho eixia en la premsa que pareix ser que van a presentar-nos un això, i estan parlant des de corregiments d'ajudes de la PAC, comprens? És el corregiment, a si València com a tal no mos incluïs, perquè incluïs més a altres coses, però que són coses que a nosaltres no mos salven res. O sea, no li s'ha vist bona voluntat al senyor ministre o a l'equip del senyor ministre en voler moure, perquè haurà pogut dir, doncs mira, atrasi un poc més el quaderno digital, per exemple, el tema que així de moment, però ja hi ha hagut companys que s'han atacat, el tema del lobo, però bueno, no ha sigut el lobo, però han sigut els gossos. Vull dir jo que el tema del lobo és una cosa, una decisió espanyola. Doncs haurà pogut dir, doncs bueno, deixem-los caçar que no maten o mil coses d'aquestes, que te veus que no té molta voluntat. O no sabe o no contesta. Bueno, Isadora, centremos en el present ara. Van a seguir les manifestacions? Fins a quan? Pues bueno, fins a que consigui l'objectiu? Segons han dit els nostres líders nacionals, pareix que van a continuar. El que potser no van a continuar... Si el més fort és que teniu la clau. O sigui, si deixeu 15 dies sense menjar, si deixa el carrer anar en torxes. O sigui, vosaltres teniu la clau. El que passa és que no sou conscients, crec jo. Però teniu la clau, Salvador. Sí, deixeu 15 dies sense menjar a Espanya i si la gent anar en torxes. Bueno, que el poder és que no podem estar sense menjar. És que és la situació. Sí. Podem estar inclús sense cotxe. Sí, el que passa és que nosaltres... Però la qüestió és, sou conscients del poder que teniu? Nosaltres som conscients de... Però nosaltres el que no volem... Nosaltres volem que s'arregle, però no volem fer mal, perquè fer el mal és fer el mal a nosaltres. Evidentment. Si pareu, el primer que es perjudica sou vosaltres. Nosaltres en aquest moment tinguem un avantatge fonamental, que per mi... Tota aquesta gent no ho ha avaluat, que la majoria de gent de si d'Espanya, i m'imagino que d'Europa, està a favor de nosaltres.
Jo ho he vist en les manifestacions que he estat, i crec que ho ha dit antes, m'ha trobat gent que no té res que veure, no té res que veure, i que estava apoyant-nos. Jo l'altre dia en la de València em vaig quedar pasmat, que me veig un senyor encantador, i me conta que ell era pròtesi, la majoria havia sigut pròtesi dental, però que no tenia res de terra, però que estava en la manifestació i estava en una pancarta perquè li remordia la consciència de lo que estàvem fent-nos. I ell en casa no podia estar. Igual com ell, n'hi ha molt. Molta gent, qualsevol persona de sentit comú que defenga el camp espanyol, jo crec que és normal que estigui al vostre costat, és que és lògic, és que no s'entén que pugui estar al costat d'Europa amb aquestes lleis que està fent, que el que fan és bàsicament perjudicar el camp valencià i espanyol, però és evident. Tu dona compte, jo no voldria entrar en aquest tema de clavar-nos en política i tot això, però un tema que ha hagut manifestacions per tots els puestos, el president del govern no s'ha dignat a recibir els líders de les organitzacions. És que no voldria arribar per parlar de política, però és el despreci que mos fan contínuament. O sigui, mos envien a un tio que ja porta un paio d'anys i no ha fet res. Però és que ni siquiera el president del govern, per almenys, haver-nos reunit. És que ni siquiera s'ha dignat. I això és lamentable. Això és la falta de respecte que mos tenen. Que, per supost, que tant va el càntaro a la fuente que al final se rompe, no? Doncs probablement al final acabarà... Anant en bona fe, s'acabarà en molt, perquè parles amb molta gent i insistix que n'hi ha que anar a la violència. Jo a tota la gent es dic que no fa falta, que jo soc partidari que parlant s'entén la gent, i tinguem que buscar això, però és que al final es tindrem que donar la raó. Jo no voldria. Per a parlar els dos tenen que voler, no? Per a parar dos, han de voler els dos. Evident. Salvador, vos desitgem el millor, recolzament total de Grup Televisió a les vostres... Jo crec que són unes exigències lògiques, crec que estem parlant de que els senyors agricultors, valencians sobretot, que som els nostres pares, els nostres veïns, tota la gent tenim algun familiar que és agricultor, que puguen tindre una vida digna, que puguen viure del seu treball, de les seues mans, de l'esforç que fan cada dia. Estem demanant algo normal, estan demanant algo en sentit comú, Salvador. Doncs així és, i esperem que canvi un poquitiu, i que donen algo solució, i que donen, perquè és que si no això s'acaba, i anem a dependre d'altres puestos, i demà n'hi ha una altra guerra i apaga, a veure què fem. Moltes gràcies, Salvador Juan, responsable de Cítrics de Basaja, un plaer com sempre, i ja esperem bones noves. Gràcies a vosaltres per deixar-nos un ratet i conviure i expressar-nos els problemes que tinguem i deixar que arribem a la gent. Gràcies. I fins a ser el programa d'avui, esperem que hagin passat d'allò més bé, ja saben, aprofitant també ara la conversa que hem tingut amb Salvador Juan, recomanar-los també, sobretot si anem a comprar, ja saben, fruita, verdura, mirar l'etiquetatge. Si pot ser de la nostra terra, millor. Jo crec que la solidaritat comença en un mateix, precisament recolzant els agricultors valencians. Un beset i fins demà.